L'aigua és una primera matèria fonamental per a la majoria d'activitats productives i industrials. El gran volum que se'n fa servir i el cost econòmic que representa han fet que moltes empreses hagin adoptat noves tècniques per millorar l'eficiència en l'ús de l'aigua. Algunes han fet un pas més enllà i duen a terme experiències en què s'utilitzen aigües depurades i regenerades en comptes d'aigua potable. Quins avantatges aporta el consum d'aigua regenerada en la indústria? La indústria consumeix entre un 15 i un 20% del consum global d'aigua. Aquesta aigua pot provenir de fonts convencionals, com poden ser els rius o els pous. Un altre recurs que les indústries tenen al seu abast és l'aigua regenerada, com la que es produeix amb aquesta estació de regeneració del Baix Llobregat. Tot i disposar dels sistemes, únicament el 12% de l'aigua regenerada es consumeix per part de les indústries. Per tant, queda encara un llarg camí per augmentar aquest tant per cent i així deixar d'utilitzar tanta aigua potable per als usos industrials. La indústria és el segon consumidor d'aigua al món, després de l'agricultura. De fet, s'estima que l'any 2030 un 40% de la demanda industrial i també municipal no es podrà satisfer només amb aigua potable. Per això es treballa en tecnologies que permeten trobar solucions alternatives com la regeneració d'aigua. L'ús d'aigua regenerada per a usos industrials, com ja es fa en algunes ciutats com Alacant, suposaria un estalvi econòmic d'entre un 27 i un 50%, i una reducció de l'empremta hídrica de fins a un 98%. Ens trobem ara ja a la planta pilot de regeneració d'aigua depurada per a usos industrials. Aquesta planta pilot l'hem estat utilitzant durant 3 anys des de CETAQUA, el Centre Tecnològic de l'Aigua, per demostrar la viabilitat dels sistemes de tractament satèl·lit que ens permetrien portar l'aigua regenerada des d'una qualitat intermitja fins als usos finals necessaris a la indústria. L'aprofitament de l'aigua regenerada és, doncs, una solució sostenible i econòmica que permet destinar l'aigua potable a usos en els quals és més imprescindible. En definitiva, una bona manera de tancar el cicle de l'aigua imitant la natura.